Hola, jo sóc Sophie Germain i vaig néixer a l'1 d'abril de 1776 París, França. Soc una matemàtica, física i filòsofa. Vaig ser una de les pioneres de la teoria de l'elasticitat i he fet importants contribucions a la teoria de nombres. Un dels meus treballs més importants va ser l'estudi de nombres primers, amb el teorema que porta el meu nom. Vaig començar a estudiar física i matemàtiques a l'edat de 13 anys, interessada per les obres que hi havia a la biblioteca de casa meva. El meu interès per la física ha sorgit després de llegir la història de la física de Jean-Baptiste de Monod. Als meus pares no els feia gens de gràcies que jo estudiés matemàtica, fins al punt de prohibir-me, però van haver de claudicar perquè jo estudiava durant les nits amb la llum d'un espelma i no m'importava passar fred. Als 18 anys jo volia estudiar a l'escola politècnica, però no admetien dones, així que vaig aconseguir els apunts i al final de curs vaig decidir presentar-li els meus treballs a Lagrange, signat per Messier Leblanc. Lagrange va voler conèixer l'autor personalment i em va animar a continuar treballant. També vaig mantenir correspondència molt de temps amb Gauss, utilitzant el mateix pseudònim. Jo mai em vaig casar, dependent econòmicament del suport econòmic que em va brindar la meva família. En els meus temps, per fet de ser dona, no vaig poder exercir una carrera professional com a matemàtiques, però vaig treballar de manera independent durant tota la meva vida. Al 1816 vaig aconseguir el Prix Extraordinaire de l'Acadèmia de les Ciències. A partir d'aquell moment, vaig rebre el reconeixement d'altres matemàtics i fins i tot Gauss. Va intentar sense èxit que se m'atorgués un títol honoris causa. Vaig morir a causa d'un càncer de mama de 1831, malgrat que la malaltia se m'havia manifestat 2 anys abans. Vaig continuar fins al final volcada en el meu treball. Hola, el meu nom és Hedy Lamarr i sóc l'inventora del Wi-Fi. Vaig néixer a Viena el 1914 amb el nom d'Edith Eva Maria Kiesler. De petita, a l'escola, els professors creien que era superdotada. Ja de més gran, la meva mare li agradava molt interpretar cançons amb el piano i jo vaig decidir començar a tocar-ho també. Vaig abandonar la meva carrera d'enginyeria per complir el meu somni, que era de ser actriu. Al 1932 vaig filmar una pel·lícula en la que sortia per primera vegada una noia totalment despullada durant un orgasme, però aquesta va ser prohibida i censurada per escàndol sexual, i llavors els meus pares em van fer casar-me amb Fritz Mangler, que era una persona molt important d'una empresa armamentística. Amb ell vivia al castell de Salzburg, on vaig quedar totalment esclavitzada per gelós. Llavors, un dia que ell estava de viatge de negocis, vaig decidir escapar-me i vaig agafar un transatlàntic cap als Estats Units, on vaig conèixer Louis B. Mayer, que era el principal productor de pel·lícules de l'època, i en seguida, abans d'arribar a port, em va oferir treball. Per poder treballar havia de canviar-me el nom perquè no es relacionés amb l'actriu d'Èxtasis, la pel·lícula censurada, i vaig decidir posar-me Hedy Lamarr. Al 1941, mig món estava en guerra i l'altre mig a punt d'entrar-hi. I jo coneixia les pràctiques de govern de Hitler, ja que el meu marit m'obligava sempre a assistir a les reunions i llavors vaig oferir el meu treball d'enginyera als aliats, però aquests van dir-me que amb el meu físic podria vendre bons de guerra. Llavors vaig oferir un petó a cada persona que tingués més de $25,000 en bons i en una sola nit vaig vendre més de $7 milions. Em vaig interessar pels temes de defensa nacional, després d'un tràgic enfonsament de refugiats per un submarí alemany al 1940, i vaig concebre un sistema que tractava d'emetre un missatge en petites parts, cadascuna seqüenciada en diferents freqüències. D'aquesta manera, el temps de missatge i la freqüència eren tan irregulars que era pràcticament impossible desxifrar el missatge
si no sabies el codi de canvi de canals. I molta tecnologia de l'actual té aquesta idea com la principal. I vaig morir a Florència al 2000 per insuficiència cardíaca. Soc Elizabeth Blackwood. Vaig néixer el 26 de novembre de 1948 a Hobart, Austràlia, o sigui, tinc 72 anys. Els meus pares eren metges i jo soc bioquímica i biòloga molecular. De ben petita m'entusiasmava la biologia. M'encantava tot el que feia referència amb els animals i a Tasmània, on vivia, hi havia una gran varietat. Vaig estudiar diverses especialitats. La bioquímica la vaig estudiar a la Universitat de Melbourne i després, en 1975, vaig doctorar-me en biologia molecular a la Universitat de Cambridge, on vaig conèixer el meu marit, el John Segal, també biòleg molecular. Vam tindre un fill, el Benjamin David, l'any 1986. A la Universitat de Yale, als Estats Units, vaig començar a estudiar els telòmers i més tard, en 1984, junt amb Carol Greider, vam descobrir l'enzim telomerasa. Això, amb tota la investigació posterior, vam descobrir que els telòmers tenen a veure amb l'envelliment cel·lular i això ha contribuït a trobar tractament contra el càncer, ja que les cèl·lules cancerígenes provoquen més quantitat de telomerasa. Pertany a les societats científiques més prestigioses del món, com la Societat Americana de Biologia Cel·lular, l'Institut de Medicina dels Estats Units i la Royal Society de Londres. He guanyat nombrosos premis gràcies als meus descobriments, entre ells un Premi Nobel de Medicina a l'any 2009 junt amb els meus companys Carol Greider i Jacques Sossack, i també una medalla d'or de la Societat Americana contra el Càncer a l'any 2000. El meu nom és Catalina Pimiento Hernández i tinc 37 anys. Vaig néixer el 6 de maig de 1983, a Bogotà, Colòmbia. Des que era molt petita sempre m'han agradat els taurons i la vida marítima. Als 15 anys la meva mare em va regalar una subscripció a la revista National Geographic i encara guardo l'exemplar. A la portada apareix un tauró blanc, que em va impressionar molt. Vaig decidir que em dedicaria a la biologia marina. Vaig obtenir la llicenciatura en Biologia a la Universitat Javeriana de Bogotà. Posteriorment, a Panamà, vaig estudiar la palicologia dels taurons. Carlos Jaramillo, reconegut paleòleg, m'enviava les dents de tauró que trobava i jo vaig observar que algunes d'aquests dents corresponien a la d'una espècie desapareguda, el megalodon, una espècie que va desaparèixer fa 2,6 milions d'anys. Soc coneguda per el meu gran estudi sobre el megalodon, publicat al 2020 de setembre, a Science Report. Per si no ho sabíeu, el meu equip i jo vam descobrir aquest avantpassat del tauró blanc que va viure als nostres oceans fa entre 5 i 2,5 milions d'anys i feia 16 metres de llarg. Actualment segueixo estudiant la vida dels meus estimats taurons, especialment els més grans, com el tauró balena. Un aspecte que em preocupa molt és la contaminació als oceans, sobretot el microplàstic. A la meva web intento conscienciar a la gent i sobretot als nens.